Al juliol de l'any 2017 es va produir un incendi forestal ubicat a la zona del Congost de Martorell. L'incendi va afectar més de 5 hectàrees. L'Ajuntament de Martorell ha fet públic ara que amb la col·laboració de part dels voluntaris de l'ADF, la Roca Dreta i una 60ena d'alumnes de l'Institut Pompeu Fabra es durà a terme una acció de reforestació dels terrenys cremats, replantant pins i alzines. La replantada es farà un dissabte i un diumenge. La zona d'actuació és al Palau de Can Sunyer, al costat del Congost, entre els termes de Martorell i Castellví de Rossana. Té unes dimensions de 5,6 hectàrees, afectades per un incendi generat amb la caiguda d'un cable de mitja tensió prop del polígon industrial del Congost. Actualment, una empresa especialitzada està fent treballs de desbrossament a la zona per eliminar arbustos i sotabosc i deixar-la preparada per les actuacions de reforestament que es duran a terme a partir del gener del 2020. Prèviament, voluntaris de l'ADF i tècnics de medi ambient de l'Ajuntament faran xerrades als alumnes per parlar de la reforestació, de com es farà i de la importància que té.